Bon dia, avui és 16 de maig i vos presentem un nou Serra al dia, inscripcions d'escola esportiva i d'estiu. Ja tenim a punt les activitats d'escola d'estiu i escola esportiva d'estiu. Les inscripcions estaran obertes des del pròxim dimecres 28 de maig fins al divendres 6 de juny. L'escola d'estiu tindrà lloc al CEIP Sant Josep i a la urbanització Torre de Portaceli, i l'escola esportiva serà al Poliesportiu Municipal Héctor Català. Les activitats començaran el 23 de juny amb un horari de 9 a 2 fins al 31 de juliol. També hi haurà possibilitat d'aula matinera que també s'oferirà a la urbanització Torre de Portaceli. Millores en el servei d'autobús. Ja estan en marxa els nous horaris del servei d'autobús que permeten millorar la connexió del nostre municipi amb major freqüència de pas i que incorporen dues noves línies que connecten Serra amb l'Hospital de Llíria i amb València. Després de molts anys de treball i conversacions amb les autoritats de transport de la Generalitat Valenciana, continuem demanant que s'atenguen les necessitats de la urbanització Torre de Portaceli amb la línia d'autobús que mereixen. Taller de pintura acrílica sobre teula. El passat dissabte, 3 de maig, va tindre lloc el taller de pintura acrílica sobre teula que vam acollir al local municipal de la urbanització Torre de Portaceli. El veïnat va poder disfrutar d'una activitat creativa en què aprengueren diferents tècniques de pintura acrílica aplicades sobre teules antigues i reutilitzades per aconseguir peces úniques. I fins ací el Serra al dia. Demà acollim els Premis Sambori que obrin les trobades d'escola en València Camp de Túria que es celebren enguany a Serra i a més les claveries oferiran una paella gegant i tardeo. Bon cap de setmana!